Increïble el que ens acaba de passar aquí a Muntanya Llibertat. Estem preparant una jornada i ens ha vingut un senyor, Patrick Dupuy. Patrick Dupuy, autor d'Escalades au Pic de Midi d'Ossó. El mateix ens està ara mateix signant la seva guia del Midi d'Ossó. Aquí al pàrquing de la Vinya Nova, un gran moment. Mais faut que tu mettes un mot. Oui, moi je sais. Dedicado a Guarapito. Tu me dis. Tu mets. Je sais pas ce que tu veux dire, moi. Cordialement, je te dis. Cordialement, je sais pas le dire. Estan triant com fer la dedicatòria. Voilà, c'est ça. Amistosamente. Comment? Con amistad ou Ouais, c'est ça. amistosamente. Voilà. Voilà, Français, que français, bien. ça va, hein. Alors, Français, alors je te le fais Moi, en j'ai pas le pour toi. français, oui, vas-y. a quel any tu haver fet ça? Ah, quel C'est des camps, c'est des camps. Oui, il y a longtemps. Hace mucho tiempo. Tu as fait quand ça? L'any 83. Era joven. Wow. 83. Moi, je suis né dans les 82. Terra de Nòmades és, doncs, una mica l'esperó. Comença amb una placa, s'enfila per una fissura molt marcada i després ja va combinant, agafant un desplomet que hi ha així una mica de placa, de 6D, i després un parell de quintos per acabar a dalt del Puigdemont. L'amic Riqui fent Nudo marinero, eh. un as de guia. El famós de la serp surt del llac, dona la volta a l'arbre, gira cap aquí i es torna a ficar. I estem al peu de la Terra de Nòmades, amb un primer llarg que en aquells temps li marcava 6A i ara ja a la guia ja surt com A6B, una placa fineta, relliscosa, o això aparenta. Passeigs finets i cautelosos de puntera de peu de gat. Tenim aquí el Riqui fent un pas arborícola i està lligant un bagueto en una d'aquestes fermes branques d'alzina. Ens hem deixat els friends a baix pensant que el primer llarg estava equipat. I ara el company se les està veient amb uns passos una mica expos perquè no han pogut protegir. Vale. Molt bé, Riqui. Tenim aquí el company assegurant aquest primer llarg. Ens hem ja fotut en una xemeneia. Després de superar la primera placa de molt exigent i ara ja una mica més relaxats pel fet d'estar encastats en una xemeneia. Estem a la primera reunió, bastant còmodes, unes vistes bastant boniques del que seria el Puigdemont de la Vinya Nova, on per aquí es desenvolupen vies com la d'Erzu Usala i la Replicants i Nexus. Aquí tenim el Riqui sempre content, s'ha marcat Hombre, content porque te toca a ti. Que em riu el cabron, que em riu. I ara enfocarem aquesta xemeneia. És un llarg bastant llarg de 5+. Un cigarrillo aquí a mitja paret. És un tio que no
coneix de consignes de salut i esport. Una altra generació més clàssica. Pero, bueno, Pito, ¿qué hacemos entonces? Porque ahora vienen 2 quintos más Sí, y luego el 6B. sí. Entonces que te pegas tú los quintos de cacharro. Vinga, acepto. ¿Aceptas? Sí. Vale. Venga. Aquí está Guanapito en el segundo largo con unos alejes interesantes. Zapato de un clavito en la chimenea. El frente del 6 lo hemos dejado. Madre mía. Tela, Madre mía, qué paso, ¿no? Y bueno, es de salir. Por suerte está este parado aquí. Este del que no veía. Doncs ja estem junts a la segona reunió. Ha sigut un llarg molt bonic. Llàstima que no l'hem pogut gravar una fissura així mig xemeneia. I, bueno, hem fet lo típic d'encastar-nos a dins de la xemeneia, el que no s'ha de fer. Però, bueno, aquí estem gaudint de les vistes. El Puigagó és de la Vinya Nova. I aquí el Riqui que s'ho està pensant perquè el tema de clavar friens, la fissura... Bueno, se lo piensa. Hombre, no se ve muy difícil, No se ve... El Riqui que enfila ja el tercer llarg. Un llarg també que tindrà la tònica de ser així bastant sostingut, en xemeneia i diedre de 5è superior, semiequipat. Estem a la tercera reunió després d'un llarg que el Riqui ha clavat allà uns friens i han anat molt bé, ha seguit fissura amunt i hem arribat en aquest petit replà. I ara doncs enfoquem el quart llarg, que és un 6B, en el qual ja veiem un clau amb un cordino per allà. L'anirem a abordar com si fos la mare la nostra mare. Venga. Aquí está. Aquí con ambientillo. Está Guanapito intentando poner un freno. Un paso muy luchado. Ahí. Aguanta. Parece que está bien. Oh, bonic. Ya llegando al clavo. Un buen clavo.
Pues aquí va Guarapito entrando a arrampicare. Se lo ha prometido. La R tiene muy buen ambiente y unas paredes prohibidas. Guarapito sigue ahí intentando sacarse el paso. Pues ja estem a la... què? Quarta? Quinta reunió? Ja no he perdut la cuenta. La quarta, hem fet el 6B, diguem-ho d'alguna manera. I ara tenim 2 quintos i bé, ja veiem l'essència montserratina de que quan és fàcil no hi ha seguros, no sabem per on va, imaginem que és per la cresta. La palleta amb les seves vies tomàquets d'amagatotis i l'amic Riqui Ja queda uno. Guarapito. I anem a enfocar l'últim llarg de la terra de nòmades que va una mica cap a la dreta. Estem doncs a la 6a reunió aquí en una alzina i bé, ha sigut un llarg una mica així de navegació fàcil, però hem tingut que ficar alguna peça per allà rara. Estava el alien estaba puesto todavía? No, Bueno, estaba medio salido. Pero ha aguantado. Bueno, no iba a aguantar, No iba a aguantar la caída, ¿no? Hombre, no iba a aguantar ni casi la cuerda. I que no s'ho ha pensat 2 vegades i ha seguit pujant. Vale, voy. Mi cumbia es para rumberos que levanten bien las manos, vamos todos a bailar. Las chicas que se muevan bien las caderas. Yo les traigo el meneadito que la va a hacer descojar. Mi cumbia es para rumberos que levanten bien las manos, vamos todos a bailar. Las chicas que se muevan bien las caderas. Yo les traigo el meneadito que la va a hacer descojar. ¡Epa, epa! ¡Wich, wich! La roca que le he tirado. Y que el pavo ese no se entera de mostrarme.